Buenos días, compañeros y compañeras. Ante todo, gracias por estar aquí. Da gusto ver a tantos compañeros. Me llamo Ricardo Bercher y pertenezco a la sección sindical de Comisiones Obreras en el Metro de Barcelona. Por unos hechos ocurridos en una extensión de piquete en la huelga general del 14 de noviembre de 2012, la Fiscalía me pide 5 años de prisión. Este Gobierno ha puesto a su servicio a la Fiscalía General del Estado para imputar a más de 300 trabajadores y compañeros. Muchos de ellos con petición de penas de cárcel. Este Gobierno, ante la ansia de aplicar en su máxima extensión sus políticas neoliberales y de recortes hacia la clase trabajadora, ha utilizado el sistema judicial y fiscal con el fin de atacar al sindicalismo y la protesta social. Como último escollo, para aplicar a su antojo sus políticas de reparto de la miseria para el 99% de la población y seguir enriqueciendo más al otro 1% para el cual están gobernando. A mis 48 años y media vida perteneciendo a Comisiones Obreras, nunca he sido encausado por ninguna acción ni tengo antecedentes penales. A los sindicalistas nos acusan de radicales y violentos para tener la excusa de recortar nuestros derechos a la huelga y a la manifestación. Todo ello cuando es el Gobierno el que utiliza las fuerzas del Estado para poder desahuciar a las familias que llevan años pagando una vivienda o disolviendo manifestaciones pacíficas a base de porra y bolas de goma. Ellos son los que luego amnistían a Mossos de Escuadra o policía que han torturado o apaleado de muerte a algún detenido. Nos podrán detener, perseguir, condenar y quitar la libertad, pero no podrán robarnos lo que tanto sacrificio le costó conquistar a la clase trabajadora. Nuestro único instrumento para defendernos es la lucha. Luchamos para conquistar espacios de mejora en nuestras condiciones laborales y sociales, para defender un trabajo y un salario digno, para poder mantener y alimentar a nuestras familias. También, como trabajadores, debemos preservar una sanidad y enseñanza gratuita y de calidad para conseguir una sociedad más justa y más igualitaria. Pertenezco a Comisiones porque siempre entendí que como trabajador tenía que estar organizado. Por su historia y por su lucha, por la defensa de los trabajadores, porque en sus filas se encuentra el sacrificio y el esfuerzo de miles de compañeros y compañeras como vosotros, que lo dan y lo dieron todo. Dieron lo mejor de sus vidas para conquistar espacios de libertad y mejorar las condiciones de los trabajadores. Algunos de ellos fueron encarcelados, sufrieron en sus cuerpos el poder de la represión, pero ni el franquismo ni las políticas neoliberales doblegaron sus ideales. No nos doblegaron antes y no nos domarán ahora. Seguiremos haciendo de la lucha obrera un ariete contra el fascismo y las políticas neoliberales que se imponen en Europa y de forma muy particular en nuestro país. Por ejercer este derecho fundamental recogido en la Constitución, el próximo día 4 me quieren juzgar con una petición de 5 años de cárcel. Pero como decía nuestra historia viva del sindicato, nuestro gran y querido Marcelino, el derecho a la huelga se consigue haciendo huelgas, el derecho a la reunión reuniéndose y el derecho a la asociación asociándose. Y todos estos atributos de libertad son únicamente las masas las que pueden conquistarlas. Compañeros y compañeras, ni nos domaron ni nos doblegarán. Y por mucho que intenten criminalizarnos, juzgarnos y condenarnos por ejercer nuestro derecho a la huelga, saldremos tantas veces como haga falta a la calle a defender el derecho de los trabajadores. ¡Viva las Comisiones Obreras y viva la lucha de la clase obrera! ¡Gracias!
Bueno, buen día, ahora me toca a mí. Mira, yo soy el afiliado número, ahí vais mirando, no sabía. 5.083.429, diré. A mí qué me importa, ¿no? Bueno. No sabía con comenzar y vaig a agafar per aquí. Mira, soy el Jordi Celdrán, delegat de la LOS de Esparc Ibèrica. Des de fa 7 mesos només i en el club selecte de represaliats i acomiadats per les polítiques que avui exerceixen les empreses, però les exerceixen perquè algú els vota, és a dir, no és de franc. Això que no se'ns oblidi, sí. Mireu, jo fa, no m'enrotllaré massa, jo fa 7 mesos era, doncs, el que deia, només era un afiliat i després de rebre el consell d'un amic, el president del comitè i el secretari, el senyor Ivan Carrascal i el senyor Fernando Punta, doncs finalment vaig accedir a ser delegat LOL perquè sempre havia fet la meva lluita personal, la meva protesta al carrer, al barri. Sóc així, és a dir, he estat independentista a Cornellà, és a dir, que ja ho podeu imaginar. Bueno. El que anava, és a dir, jo estava començava a exercir una tasca que m'agradava, amb els cursos de formació, avui parlava amb la Loren, amb els professors que tenim aquí, amb el grup de formació de joves, és a dir, començava bé, és a dir, m'agradava, a mi aquesta tasca m'agradava, però bueno, algú va decidir, no, algú no, el cap de la meva empresa va decidir que no, que la meva feina s'havia acabat allà. La meva empresa és Esparc Ibèrica. Es va fundar el 1976, ja fa doncs, 40 anys, i fins al 2013 no vam formar un comitè. 37 anys sense comitè, una empresa gran. Per què? Doncs perquè abans era com moltes empreses, una empresa familiar, on podies anar, podies parlar amb el cap, sabia qui eres tu, no eres un número, eres una persona. I bueno, doncs, potser darrere d'aquesta relació no calia comitè, no calia entre cometes, i es solucionaven les coses. Això es va acabar, evidentment, cap vora el 2010 o així, va haver un canvi de direcció de l'empresa, van començar a venir administratius, gestors administratius, que no saben qui som, i van començar a passar coses, van començar a haver acomiadaments massius, i una frase que jo crec que aquesta frase, no, si no em corregiu, ho canvia tot. La frase de "tengo 2 milions d'euros per echaros todos a la puta calle", doncs va fer que s'ha acabat. Es va acabar la relació amb l'empresa, jo pujo, arreglo, es va acabar. Llavors, amb la clandestinitat, que és trist, el 2012 que estiguis amb la clandestinitat, doncs el que he mencionat abans, l'Ivan Carrascal, Puntas, Ivan i el senyor Diego Urbina, gràcies a ells van muntar la clandestinitat, el 2012, la clandestinitat, un comitè, i aquí som. Jo, tot i que se'm va oferir, no vaig entrar perquè també vaig tenir una mala experiència en comissions amb una altra empresa, tot no són, evidentment, tot no és, no està bé, és a dir, hi ha coses que estan malament i jo continuo amb la meva lluita personal. Però bé, jo vaig començar a veure coses, vaig començar a veure desemparament de 17 persones igual que a mi, que van estar 22 mesos sense cobrar, a qui se'ls va haver de fer recollida aliments, estaven a la pobresa i tot això ho va fer comissions. I jo tot això ho veia, evidentment. I bueno, doncs, vaig començar potser a canviar una mica el punt de vista. No? Doncs bé, han passat coses, com us ho explicava, he entrat a cursos de formació, tal i qual, i bueno, tornar de vacances, doncs em comuniquen un dimarts que em donen de baixa de diumenge. Vale? És a dir, després de 13 anys a l'empresa ja no tenen lloc per a mi. Llavors, què passa d'aquí en endavant? Doncs d'aquí en endavant el que va passar va ser doncs, tot això de què estem parlant. És a dir, tot això ho he viscut jo en primera persona i tot i que aquesta situació no li desitja a ningú, jo com a mínim n'he tret una part positiva. I és que tot això que se'n parla de la solidaritat, jo ho he viscut. Ho he viscut gràcies a vosaltres. I, és a dir, en aquest sentit, aquí vaig sentir com quan arrenca un motor de gasoil d'aquells enormes, saps allò que va arrencar Comissions Obreres, l'Emili Penado enviant cartes a la CGT, a Javier Pacheco, que hòstia, jo el tenia allà, aquí al costat, el que necessitis, a dir, Comissions Obreres, jo, i aquí sí que em vaig adonar que aquell tio que em va fer malament a Comissions Obreres no és Comissions Obreres, Comissions Obreres és molt més que aquell tio que potser va fer malament.
Bueno, doncs el que deia, és a dir, va iniciar el motor europeu, li van arribar cartes a nivell europeu, solidaritat per part de gent que no conec, vosaltres m'heu ofert diners. És a dir, gent que no conec de res m'heu ofert diners. És a dir, jo, no sé, a nivell de solidaritat, no sé com seran d'altres, però Comissions Obreres, i aquí és que sí que ho he de fer. És a dir, portem logos de Nike, doncs hem de portar amb orgull Comissions Obreres aquí, perquè a mi, com a mínim, heu estat allà. Fruit de tot això, doncs, l'empresa s'ha queixat, hem fet massa mediatització, sap? Hem estat massa sorollosos, potser pensaven que la revolució la faríem al WhatsApp, amb cartes perfumades. Ells ho han vist, han vist que la força, primerament, i això ho parlava amb, bueno, amb companys, la força d'un comitè són els seus treballadors, però la força d'un sindicat són tots els que som aquí. Quan torni a passar un Ricardo, un Jordi, el que sigui, que tornem a inundar com vau fer amb mi i amb ell segurament la porta de qualsevol de les empreses, perquè així es visualitza força i així és com es fa. I bueno, tampoc no, el meu tema no dona per gaire més, sinó simplement doncs, vull agrair doncs, a molta gent que heu estat tots allà, però des del primer moment, evidentment, a l'Ivan Carrascal, al Punta, Forcel, Barbastro, Hernández, Pacheco, Marian, Raúl Che, Anna, avui he fet bé el de la paritat, no sé si donaràs l'okay, la Carmen, la Rosa, el Miquel, en fi, no sé, al grup de formació de joves, evidentment a la meva dona, a la meva família, qui em va donar suport, no. La meva dona i la meva família em va donar suport perquè saben que jo necessito la lluita, si no jo no hi seria aquí, perquè és evident que per ser aquí no ens ho agraeixen i aquí estic sense treball, és a dir, no renta econòmicament. I també per garantir una mica un missatge que em va donar el meu pare un dia, és que el meu pare li va dir un company seu de treball, el meu pare també era com jo i deixar-la anar. Li va dir que ell podia mirar la cara del seu fill, que en aquest cas sóc jo, dient-li que no s'havia venut mai. No s'havia venut mai. I jo ara sí que li puc dir a les meves dues filles que tampoc ho faig i que ho facin elles igual. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots i visca Comissions Obreres, evidentment.